Per mi el col·lapse és una caiguda. És, per exemple, un edifici que cau de cop o un cos que es desploma. En el meu cas, quan em col·lapso, doncs no contesto. Vaig a la meva bola o a vegades ploro. També és una paralització transitòria de les activitats econòmiques, polítiques, etc., com el comerç d'un país o qualsevol cosa així. I també hi ha el tema del col·lapse gravitacional, que és quan la contracció de la matèria en objecte celeste i el corresponent augment de la seva densitat, que es produeix quan l'atracció gravitacional de tota la massa cap al centre supera totes les altres forces presents. Quan intento penjar una cortina i no me'n surto, o quan em deixo les claus a casa.